make a change for once in my life. It's gonna feel real good. Gonna make a difference. A menys si me relaxo un poc, que ja basta bé de mal de caps. Però com me puc relaxar si demà tenc escola? Total, no sé per què hi vaig. Els professors mai me fan cas. Uf, set cervicals. Però com li demano jo a ma mare que me pagui un fisio en tot el que ha pujat la corrent? És que no hi cap ni dins la banyera. I ara, un massatget de peus estaria bé. Amem, de què anem? Joaneta, vols pensar un poc? No tothom pot fer-se una banyera. A més, hi ha gent que no té ni per veure. Va, comença per la persona que han esmirat. Comença per tu. M'hauria de plantejar sortir ja, perquè per aquí fa 40 anys que estic en remull.